L'informatiu d'aquest dijous, dia 12 de febrer, és una mica especial i és que la capital d'Osona, Vic, acull avui la festa del Dijous Llarder. Una festa que ja ha esdevingut tradició, una trobada de moltíssimes persones a la plaça Major de Vic per commemorar un dia tradicional com és el del Dijous Llarder. Com saben tots vostès, la tradició diu que cal menjar botifarra o derivats del porc el dia del Dijous Llarder. També diu que s'ha de menjar mongetes i, com no, truita d'ulls o truita de qualsevol altre estil. És una tradició, la del Dijous Llarder, que se celebra any rere any, dies abans de la Quaresma, en què es feia la matança i es podia consumir el producte del porc en fresc. Llavors s'embotia i, com saben tots vostès, havien de passar uns dies que coincidien amb la Quaresma i per la Pasqua es podia tornar a menjar carn de porc amb total normalitat. Nosaltres hem vingut a copsar aquest ambient de plaça, que cada any és més gran l'ambient que hi ha. Hi ha cada vegada més persones que venen a menjar-se el seu trosset de botifarra i a gaudir d'aquests porcs fantàstics que s'estan rostint a la plaça Major des de dimecres a la nit. Uns porcs que seran degustats i que seran cuinats per als cuiners del col·lectiu Osona Cuina. Uns porcs molt saborosos que es couen a foc lent durant hores i hores perquè tothom, doncs, que hagi pogut venir a la plaça Major els pugui assaborir. Aquests porcs, com dèiem, es van posar a coure ahir, el dimecres, als vols de les 6 de la tarda, i doncs, aquest migdia, fins a les 4 de la tarda, seran consumits per totes les persones que hagin passat per aquest Dijous Llarder. Veiem aquí, en aquest recinte on s'està coent el porc i les botifarres, doncs, tot una taula de verdures, de productes de la temporada, productes de quilòmetre zero, productes catalans de temporada, verdures, ja que es tracta de fomentar l'alimentació saludable. Segons diuen les dietistes, el porc és una carn que té proteïnes com totes les carns i que s'ha de combinar amb la resta de carns i és saludable sempre i quan es consumeixi en les condicions necessàries. Diuen que almenys els nens i nenes haurien de consumir la carn de porc, que té unes parts que són carns blanques i unes altres parts que són carns vermelles, almenys dos o tres cops a la setmana. Els embotits és el que s'ha de vigilar una miqueta més, però també recomanen als dietistes menjar de tant en tant una mica de llonganissa de Vic, una miqueta de llonganissa de Vic, que és molt saludable perquè és un producte curat amb el clima de la plana de Vic, que la fa molt especial i que no és molt elevada en greixos i és molt, molt saborosa. Després visitarem també a tot el col·lectiu de la IGP, de la IGP de la llonganissa de Vic, perquè també han estat presents en aquesta trobada. Ara veiem el cuiner amb estrella, Nando Jubany, que remena les brases perquè es faci més foc i més caliu per anar coent lentament aquests porcs de la plaça Major. I tots aquests nens i nenes que estan veient a les imatges han participat en un fantàstic taller, un taller en què han pogut fabricar la seva pròpia botifarra. Han fabricat la seva pròpia botifarra i després han vingut aquí a coure-la a les brases, acompanyats de cuiners de luxe, cuiners del col·lectiu Osona Cuina, amb què ara podrem també parlar i ens explicaran una mica com valoren aquesta experiència, que va sorgir ja fa uns anys i que per fortuna no ha desaparegut, al contrari, ha crescut i s'ha convertit, com dèiem, en un gran punt de trobada a la ciutat de Vic. Tenim amb nosaltres aquí davant el cuiner del restaurant El Bocati de la ciutat de Vic. Ell va ser, precisament, em permetran que em posi aquí davant, un dels impulsors d'aquesta iniciativa, en la que sempre va confiar. Senyor Girevent, com està? Jo molt bé, aquí miren a rostir botifarres moltes. I aquest any, com que els nens també se les han fetes, ens han, com diem a la cuina, l'apuré una estona. Però bé, bé. Molt bé, escolti, vostè va ser un dels promotors d'aquesta iniciativa i va ser qui va incitar el col·lectiu Osona Cuina a prendre en part i agafar un relleu i un protagonisme, doncs, en aquesta festa i confiar en un dels productes estrella de la comarca, com és el porc. Expliqui'ns una miqueta, ara que ja fa uns anys, quina valoració faria de com ha anat aquesta tradició de celebrar el Dijous Llarder a la plaça Major? Jo crec que ha anat diferenciar més. Llàstima que amb el temps abans teníem carpa i cobert, perquè l'economia ho permetia, ara ho fem descobert, però si el dia ens fa bo, jo crec que molt bé. Fa dos anys hi havia mal temps, vam fer menys bocadillos, l'any passat molt, i jo crec que superarem la previsió de l'any passat de 3.000 i pico. Diguéssim, és una història que agrada molt a la gent, i si ara anem involucrant els nens, jo crec que encara els agradarà més. Uns nens que hem pogut veure aquí, que han vingut a elaborar-se la seva pròpia botifarra en un taller, i després l'han vingut a coure amb uns cuiners de luxe. Bueno, sí, crec que sí. Tenir cuiners estrellats, com es diu, no es tenen cada dia. Però sí, sí, han vingut aquí, l'han d'allò, aquesta és la meva, aquesta és la número 1, aquesta és la número 2, han disfrutat molt, ha tingut molt èxit.
Molt bé. I escolti'm una cosa, un dels productes estrella, que cada any ja s'ha convertit en tradició, són aquests preciosos porcs que s'estan rostint en aquestes graelles des de dimecres molt a la tarda, és a dir, hores i hores. Bueno, perquè ha d'anar molt a poc, perquè entri a dintre, diguéssim, el cuit. Podries fer-ho en menys estona, però el tema és que el temps de fer la brasa, un cop ha fet la temperatura, una cosa i l'altra, bueno, li van posar més o menys ahir a les 8 i sortirà 8 a quarts d'una, vull dir. Ara, és per l'hora de dinar? Sí, sí, o una mica abans, si podem, allà a quarts d'una, que així la gent, quan arribi ja el trobi tallat, que no anem de bòlit. Hem de reivindicar, de fet nosaltres ho fem també a través del nostre programa Menjar Sa, que el porc és saludable quan es consumeix, doncs, així, per exemple, no? A la brasa, on va perdent tot el greix i on té totes les propietats que pot tenir qualsevol altre tipus de carn, com pugui ser una vedella o una altra carn, doncs, que sempre s'ha considerat més preuada. El porc, l'hem de posar en valor, és una carn totalment gustosa i saludable. Totalment d'acord. A més, és una cosa estrella d'aquí a la plana. A més, l'elaborem de 50 maneres diferents. Del porc s'aprofita fins a la cua. Això de la salut, bueno, el porc com més bo és, menys salut té, perquè més bo és vol dir ben gras, que és el cas d'aquests porcs. Aquesta gent aquest any ha tocat el ral de vinyó. Clar, no és un porc normal de la botiga de 80 quilos. Aquests en fan un 110-120 cada un. Clar, el té més batat, té més greix, per això és més sabrós. Clar. De fet, ja ho diu aquí, no?, que el porc ral de vinyó és una raça rústica, diu, i exclusiva d'aquí, que a més està demostrat que estan creuades unes races que són molt bones i que li donen un sabor al porc boníssim. Sobretot per elaborar, és molt important, diguéssim, aquest batedet que fa al mig del llumillo, perquè anys enrere que teníem aquell llumillo tan espès, no era tan gustós com ara, diguéssim. Amb això hem millorat molt, que d'aquí va venir les arrels que Osona Cuina va reivindicar el porc de qualitat, i amb això jo crec que tots plegats hi hem fet molt per millorar, tant amb alimentació com amb l'altre. Molt bé. Destacar, doncs, que tots els cuiners d'Osona Cuina avui passaran per aquí, que estan molt il·lusionats amb aquesta iniciativa, que també es compta amb l'Escola d'Hostaleria, amb la col·laboració d'Osona Terra. La festa, com deies, ha crescut i ha crescut per bé. La llengonissa de Vic, la llengonissa de Vic, la IGP, que és molt important, que aquesta gent d'allò... Bueno, això anem creixent i tenim ganes, d'alguna manera, que creixi una mica més. El que passa que és complicat, perquè sempre tenim por del temps. Si algun dia ho poguéssim tornar a cobrir, llavors això ja seria l'hòstia. Doncs, Josep Maria Giravent, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Endavant amb el col·lectiu Osona Cuina i us agraïm moltíssim que una vegada més ens hagueu fet partícips d'aquesta festa. Gràcies a vosaltres també per venir. Gràcies. Doncs ens anem a veure cuiners, companys d'Osona Cuina. Per exemple, veiem per aquí a Nando Jubany, a veure si el podem pescar un moment. Nando, si ets tan amable, et veig rodejat de criatures. Què tal, Nando? Com estem? És un goig que el dijous d'Arde vingui la canalla aquí. Sí, la veritat és que sí. Estàvem parlant amb el senyor Giravent, un dels promotors d'aquesta iniciativa, no? És el que ens va enredar tots. És el que us va enredar? Per suposat. Per suposat. Sí, però sí. Aquesta enredada ha valgut la pena, Nando? Molt, molt. Cada any ens fa una mica de cosa, perquè diu, ara ens hi hem de tornar a posar, però la veritat és que jo penso que és una molt bona cosa poder portar... A veure, ens coneixen sempre pel porc, pels porins, ens coneixen per moltes coses, exacte, a Vic. Almenys que la gent de fora que visita, doncs, el dijous jardí vol venir a la comarca a fer una cosa popular. Ara ens venen uns amics a fer un aioli. Ara rostirem el... Ara, com us explicava el Josep, aquest porc el desfarem i farem uns entrepans amb una salsa agredolça que queda molt bo, que és per dinar. Fantàstic. I, bueno, i tenim, sobretot tenim la gent de l'escola. L'escola d'hostaleria, que els hem d'agrair moltíssim, eh? Bueno, ells ens han ajudat que no ens desanimessim, saps? Perquè ell és el pulmó que fa possible que són les mans que ens ajuden, saps? Però nosaltres anem fent, però hi ha feina perquè fem quasi bé 2.000 entrepans, més de 2.000 entrepans, després farem 600 o 700 dinars, vull dir que hi ha feina. A la gent li sorprèn veure un cuiner amb estrella Michelin aquí, doncs rostint botifarres, talls de llom i rostint porquets, no? Fa il·lusió, no? Primera cosa, soc cuiner, i a més a més m'agrada. Saps, a mi m'agrada liar-me, m'agrada fer coses, sempre. Nando, m'ha agradat molt veure que, a part dels porcs que es van rostint a foc lent, ara en parlarem també del porc en si, doncs hi heu introduït una taula amb vegetals, verdures, és a dir, intenteu difondre el fet de menjar de manera saludable. Bueno, aquests porcs ja és una mica això, aquests porcs és el porc ral de vinyó, és un porc amb més gust, més ben alimentats, més... Jo penso que anem per aquí, és a dir, jo cada dia penso més que ens hem de vigilar què mengem, perquè depèn del que mengem... Som el que mengem. I és així, no? Saps, bueno, doncs, evidentment verdures, ja saps, nosaltres tenim un hort a costat de casa nostra, que hi creiem rotundament en que les coses han de ser de proximitat i han de ser de temporada, i creiem, sense voler... Mira, no ho hem preparat, sense voler, això va dir lligat amb el porc.
M'agradaria que reivindiquessis... Tot i que avui és un dia de vianda, eh? De vianda, de vianda. Doncs precisament això és el que m'agradaria que fessis, Nando, que reivindiquessis que el porc també és una carn per cuinar des d'un restaurant amb estrella. Bueno, el porc se l'ha volgut com degradar una mica, i n'hi ha porc que és saludable, porc molt ben criat... No, jo penso, evidentment, és com tot, eh? Les masses piquen i no podem menjar porc cada dia, evidentment. Abans, els nostres besavis s'alimentaven de porc, bàsicament. Mataven el porc, feien la matança i d'això vivien tot l'hivern, no? Però jo a casa meva, al restaurant gastronòmic, hi ha els dos o tres plats més importants que tinc ara, amb la tòfona, són amb porc. Clar, perquè ara coincideix, no?, amb la temporada de la tòfona. Tòfona i porc, sí. Ara s'està acabant la tòfona ja, hem tingut molt bon any de tòfona, però fem un plat que és una tòfona al papillot amb cansalada feta a baixa temperatura, rostida, que hi canten els àngels. Ja ho crec, ja ho crec. Haurem de venir a provar-lo, Nando. Moltíssimes gràcies, de veritat, gràcies com sempre. Eh? Va, bon dia. Nosaltres continuem aquí veient l'ambient del dijous llarder d'un dia molt especial, en què també tenim la presència de la nostra dietista, la dietista del programa Menjar Sa. Li demanarem que ens acompanyi un moment la nostra dietista, la Meritxell Vancell, que ens ha vingut a visitar també en aquest dia de dijous llarder. Meritxell, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Contenta. Contenta, no? Sí, de ser aquí. Sí, home, amb aquesta jornada. Precisament el programa del proper divendres del Menjar Sa estarà dedicat al porc, al tocí, com diem aquí també, no? Sí. Als embotits, a la carn en cru, etc. I amb la dietista ahir preparant el programa, doncs dèiem que demà molta gent diria, ai, porc, reivindicàvem, que la carn de porc, Meritxell, tu com a dietista, és saludable i reuneix les mateixes característiques que un altre tipus de carn. És saludable si el seu consum és responsable. No es pot menjar porc cada dia, però evidentment no s'ha d'excloure de la dieta. El porc és un aliment proteic, és una carn saludable dins del que doncs, són carns vermelles. No totes les seves parts són vermelles, és a dir, hi ha parts molt saludables del porc, com pot ser el llom o el pernil. I, Meritxell, també dir doncs, que de tant en tant està bé fer un extra com el del dia d'avui, venir a gaudir d'un dijous llarder, menjar-se una entrepada de botifarra, la truita d'ulls, tot lo típic d'una festa, perquè no cal fer renúncia de les tradicions per seguir una dieta sana, no? No cal, no cal. És a dir, aviam, quan una tradició és tradició, aleshores és un dia extra que ens podem permetre el luxe de menjar botifarra, cansalada i, evidentment, no repetir-ho demà, però avui ho podem gaudir i, si cal, la setmana que ve doncs, ho podem tornar a fer sense cap problema. Molt bé. Bé, doncs, Meritxell, nosaltres continuem el recorregut i et tornem a venir a veure d'ara d'aquí uns moments, eh? Anirem cap a l'altra banda, veiem també, doncs, representants dels diferents restaurants del col·lectiu Zona Cuina, aquí veiem també gent del restaurant Calú de Vic i alguns rostres, doncs, que no conec tant, però segurament me'ls presentaran. Sí que veig aquest jove cuiner que és del restaurant Calú de Vic, si no m'equivoco, eh? Com et dius, sisplau, perquè Albert. Els pares els conec molt, però tu no tant, l'Albert. Albert Reniu? Sí. Molt sí. Bé, ho hem endivinat, eh? La família segueix la tradició. Sí. Explica'ns una mica amb qui estàs cuinant ara mateix i què esteu preparant. Amb aquest noi del Sambucus, de Manlleu. La cooperativa Sant Bucus sí, també la coneixem. Són aquí aquell noi d'allà també. I estem fent la botifarra negra i una mica de cansalada. Molt bé. Són productes que havien passat un temps que se'ls volia com denigrar una mica els productes del porc. I veig que ara estan en ple auge i que se'ls reivindica, no? El porc és boníssim i s'ha d'incorporar a la dieta com qualsevol altra cosa. Vigilant, però ja està. Clar, hi ha tantes coses del porc que es pot aprofitar tot i veient això, jo crec que amb aquests empentes i amb la gent que s'hi ha anat posant, l'han tornat a fer anar endavant. Vull dir, tot funciona, vull dir, anem traient de tot i això no para. Amb aquesta botifarra negra i aquesta cansalada canten els àngels, eh? Oh, bona, bona, fa bon olor, fa molt bon olor. I aquest porc que aquest any s'ha sacrificat per al dijous llarder d'Arral de Vinyó, la veritat és que és un porc de qualitat que suposo també és de bon tenir tant aquí com al restaurant, eh? Sí, no, té molt bona pinta, ara veurem que ara encara no l'hem despenjat, ja veurem molt què, bé. Però de moment tot l'altre que ens han portat ja n'hem esmorzat i bou és. Molt bé. Doncs escolta, per últim, quina valoració feu des del restaurant Calú d'aquesta pinya que feu entre els restaurants del col·lectiu Zona Cuina i de poder portar a terme aquesta festa? Bueno, això sempre és divertit perquè et trobes amb tots, és allò, i ara ja anem sortint els nous, tant els joves com els que s'hi han ficat nous, i sempre és divertit, i a més, oi, te fas una mica de publicitat i és maco veure la plaça Major. I és una gran festa. Sí, i és molt divertit. Doncs salutacions a la família, el teu company també és del col·lectiu Zona Cuina. Ja es diguem Cal Ignasi. En Cal Ignasi, doncs li demanarem que vingui també,
el cuiner de Cal Ignasi, sisplau. Com es diu, perquè no teníem el plaer? Albert. L'Albert? Solà. Solà. Albert, què tal? Com valora el restaurant Cal Ignasi el fet de ser aquí amb el col·lectiu Zona Cuina, cuinant aquests porcs que fan un goig que enamoren? Molt bé, la veritat, és això, és una festivitat per tots plegats, per conèixer-te, veure cares noves dintre d'altres restaurants d'Osona i tal, i bueno, per trencar una mica la monotonia del que és el restaurant al dia a dia. Clar que sí, i trencar una llança respecte al producte estrella de la comarca, que és el porc, no? Correcte, correcte, i així es dona a veure, bueno, al mig de la plaça Major de Vic, algo molt interessant i molt... Vaja. Per tant, cuiners, molt contents de participar, els cuiners. La veritat és que sí, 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 sí. Sortir de la rutina. Sortir de la rutina, conèixer altra gent, bé, molt, molt divertit, entre cometes. Molt bé, doncs moltes gràcies. No sé si hi ha algun altre company cuiner per aquí, que no ens deixem a ningú. L'Ivan, de quin restaurant és l'Ivan? Del Sant Bocos. Vine cap aquí, Ivan, i ara ens anirem cap allà també. Ivan, què tal, com estàs? Tu ets de la cooperativa Sant Bocos, del restaurant. Sí. Explica'ns una mica, com us va això de formar part del col·lectiu Zona Cuina? Ostres, molt bé, bueno, sí? És una oportunitat molt bona, molt reconeixement que ens posin aquí a treballar amb els grans restaurants de la comarca, i bueno... En general, molt contents d'estar aquí molt amb bé. Tots ells. I aquests primers anys de funcionament de Sant Bocos, esteu contents? Sí, estem molt contents, estem fent una evolució molt progressiva, molt bona, i bueno, la cosa cada cop va millor, i bueno, cada cop més contents i més endavant i amb més força. Molt bé, doncs tant de bo per molts anys es pugui continuar fent aquesta festa. Ens anem a veure el senyor Masellera, que ha set el que ha portat a terme aquests fantàstics sí. tallers de botifarres amb la quitxalla de la ciutat. Sí, sí. Moltes fantàstic. Gràcies. Merci a vosaltres. Gràcies. Mireu, el tenim aquí davant i ens diu en Giravent que ha fet tota l'elaboració d'aquest derivat del porc sabrosíssim, que és la botifarra, sí o no? Sí, sí, sí. Sí. Molt bé. En Masellera, ens pot dir el seu nom complet, sisplau? Sí, Santi Masellera Francàs. I és de Cala Tarazona. Sí, sí, sí. Molt bé. Doncs ell ha estat el responsable d'uns tallers molt especials que s'han fet aquest any amb alumnes de les escoles de Vic, si no m'equivoco. Sí, del Paracoll i no sé si hi havia alguna altra escola més. I què tal? Com han entomat els nens això de fer de xarcuters per un dia? Bé, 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 la veritat és que molt bé. Els hem posat la bata i el gorro, sí? Com si estiguessin en un obrador, i llavors, bueno, han posat la tripa i ells han fet la seva pròpia botifarra, que després l'hem cuita i se l'han menjat dins de l'entrepà. Que bona, no? Sí, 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 i tant. Això sí que és acabat de fer i acabat de rostir. I tant que sí, mai millor dit. Explica'ns una miqueta, el secret d'una bona botifarra quin és? El porc a vegades té mala fama, diuen que si engreixa, que si no sé què. La nostra dietista, que la tenim per aquí, ens acaba de dir que el porc consumit amb responsabilitat és boníssim i saludable. I tant, és molt saludable. Sí, sí, llavors porta espatlla, i hem posat espatlla, una mica de panxeta, perquè si només hi fiquéssim l'espatlla seria no massa... Amorós, no? Ah, exacte. Mm-hmm. Tot en proporció i sal i pebre. I ja està, tal qual, i a mutir-la, com han fet els nens, i després cap a la brasa. Quants nens deuen haver participat en total? Uns 50. 50 nens sí. i nenes han entrat aquí al recinte, sí, sí, s'han sí, sí. cuit la seva botifarra? Ah, exacte, l'han feta i llavors l'han portat i que l'han cuit els meus companys. Doncs felicitats, perquè és una iniciativa extraordinària. Sí, sí, a més sí. a més, ja es feia caliu des de feia dies amb els dibuixos que els nens i nenes sí. havien fet i que estan penjats arreu de la ciutat. De les botigues, exacte, jo n'hi tinc diversos de penjats a l'aparador. A l'aparador, oi que sí, sí? Sí, sí. I com valores per acabar aquesta festa fantàstica, aquest rostir dels porcs, en definitiva fer del porcí un espectacle? Sí, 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 bueno, un espectacle, un art, vull dir, tot això, i com pugui participar més la gent, siguin grans o petits, com aquest any que hem fet el taller, millor que millor. Oh, molt bé. Doncs escolta, nosaltres us felicitem de totes, gràcies. Totes, que per molts anys el pugueu tirar endavant. Exacte, merci a vosaltres. De moltes gràcies. Gràcies a, veure si trobem per aquí els representants de l'Escola d'Hostaleria, que em sembla que ens han marxat. Aquests joves, no sé si són de l'Escola d'Hostaleria, sí. La Isabel ens ha marxat, o la tenim per aquí? O algun responsable o professor que pogués parlar un moment amb nosaltres. Ara ens arribarà la Isabel. Sàpiguen que aquests porcs d'aquí poca estona ja seran ben rostits i que aquest migdia moltes persones, quan vegin vostès aquestes imatges, se'ls hauran cruspit. L'Escola d'Hostaleria ha jugat un paper fonamental també en aquesta gran festa del dijous llarder. I tenen aquí una carpa instal·lada doncs, per poder fer més fàcil la seva feina. Com que no trobem a la Isabel, a la responsable, ens ho pagarem a una de les professores, que la tenim aquí, a veure si ens pot atendre un moment. És que aquí hi ha molta feina, encara que no s'ho creguin, aquí hi ha molta feina i nosaltres estem fent aquest semidirecte parlant una mica de com va aquest dijous llarder.
cridem a una de les professores de l'Escola d'Hostaleria, que està aquí amb els seus alumnes. Veniu, veniu, alumnes, veniu, veniu, ja podeu venir. Hola, és que tenim aquí persones que estan veient com fem el programa, els hi demanaríem, sisplau, que ens deixin fer un moment aquesta entrevista. Maria, professora de l'Escola d'Hostaleria d'Osona, ara no me'n recordo del cognom, eh? Ah, exacte, mira que és fàcil de recordar, eh? Doncs escolta, la Maria està aquí amb tot un conjunt d'alumnes. Maria, és important, no?, que els alumnes de l'Escola d'Hostaleria d'Osona doncs visquin una festa tradicional com la del dijous llarder i puguin compartir per un dia bons moments amb cuiners de renom de la comarca, alguns d'ells amb estrella Michelin. És una bona oportunitat per sortir de l'escola, per fer una activitat diferent, per veure una festivitat totalment tradicional com és el dijous llarder i més a Osona, que el porc és un emblema i per ells doncs també és un dia especial, evidentment. És una festa per reivindicar també un producte que és estrella de la comarca i que moltes vegades l'ha menys tingut una mica, que és el porc. El porc és saludable, consumit amb responsabilitat i és molt saborós. Té infinites oportunitats a la cuina. I tant, pots fer mil i una coses amb el porc i aquí un dels exemples el tenim. I tant que sí. Doncs nosaltres agraïm moltíssim una vegada més a l'Escola d'Hostaleria la vostra presència. Ens va agradar molt venir a fer diferents programes del menjar amb vosaltres i tornarem aviat, eh? Per al pa i els cereals. Quan vulgueu, us esperem. Molt bé, doncs espero els alumnes que s'ho estiguin passant també molt bé. No sé si algun vol fer una mica de valoració. Com està anant això del dijous llarder? Bueno, realment bastant bé, molt divertit. És una experiència nova i bé, aquí estem. No em puc queixar. Sou estudiants de l'últim any ja a l'Escola d'Hostaleria? Correcte, de tercer. Últim any. Que tant heu fet sala, com heu fet cuina. Com pa i pastisseria. I pastisseria. Correcte. Per tant, sortireu molt ben preparats. Jo espero que d'aquí a molt pocs anys us veiem a vosaltres cuinant aquests porcs d'Osona Cuina. Què us sembla? Estaria molt bé, no? Sí, és la idea. Doncs felicitats, perquè de moment ja hi heu posat avui el vostre granet de sorra, eh? Felicitats, fins ara. Doncs nosaltres acomiadarem aquí aquest primer clip dedicat a aquesta gran festa que és la festa del dijous llarder i ens anirem a veure després un moment a la gent del col·lectiu Osona Terra i també l'entrega del Premi de la Llonganissa d'Or. Fins ara. Un, dos, tres. Aquest any, pel dijous llarder, Osona Terra s'ha sumat a la iniciativa de rostir el porc aquí a la plaça. Estem amb la Gemma Prat, responsable d'Osona Terra. Bon dia, Gemma Prat. Com us heu sumat en aquesta iniciativa del dijous llarder aquí a la plaça de Vic? Mira, doncs els nostres companys d'Osona Cuina, que són els que han muntat tot el tema del porc i rostir aquí a la plaça, ens van convidar a venir a tenir estant juntament amb la llonganissa de Vic també. I bueno, penso que ha estat una cosa molt positiva, que ha donat molta vida a la plaça també. Com que és tan gran, la plaça doncs dona lloc per tots, no?, una mica. I quins productes heu portat? Pues nosaltres som 13 productors d'aquí a la comarca i a dintre hi ha doncs, des d'embotits, formatges, cervesa, ous, pollastre de pagès, bueno, una mica de tot, ratafia. I els veneu aquí a la plaça durant aquesta jornada del dijous llarder? Sí, sí, sí. Hi ha productors que fan venda, hi ha que fan una mica d'exposició, donen a conèixer visites a les empreses, una mica de tot. Tothom ha fet una mica el que li convenia més. Molt bé. Doncs mirem una mica aquests productes que veiem per aquí. Me'ls pots anar explicant? Sí. Aquí trobem... Aquí hi ha cansaladeria Codina, que són de Tardell, xarcuters de tota la vida, i tots aquests productes se'ls fan ells allà a l'obrador de Tardell. També veiem la típica botifarra d'ou d'aquest dia, però veig que també amb panses i pinyons. Sí, aquí tenen una mica la innovació, el toque modern, eh? D'un producte tradicional donar-li sabors diferents, que sembla que la gent, doncs mira, sempre agrada anar canviant. Alguna altra innovació que podem trobar per aquí? Bueno, aquí hi ha els làctics també de Granges Comes, que també els hi van donar, bueno, tenen aquí el premi de l'últim Làctium. Amb iogurts, tenen un packaging nou també, més modernet, productes d'aquí, de Santa Eugènia de Berga. Llavors aquí hi ha Fusimanya, embotits també de la comarca, amb un assortit de cuits i curats. També un producte nou també que han tret la llonganissa Fossa Magna per aquest Nadal. És una llonganissa reserva, amb, bueno, més temps de curació, una curació més lenta que també l'hem tret ara no fa gaire al mercat. Llavors aquí hi ha els ous peixerols, els ous camperols, de Mas Lloriana, de Sant Martí Sescors, que en Xevi mateix us pot explicar una mica el que fan,
perquè aquí hi ha un producte innovador, que és els ous amb tòfona, que han tret ells. I també fan visites a l'empresa i això. Vull dir que si voleu parlar amb ell una mica... Molt bé, doncs ens acostem amb en Xevi, sisplau. Gràcies. Ens pots explicar aquests ous amb tòfona, què són? Bueno, són els ous trufats, s'agafen els ous, en el nostre cas ous camperols de gallina engegada, i els posem uns 10 dies amb tòfones, envasats al buit, i com que l'ou és transpirable, com que la closca és porosa, agafa el gust de la tòfona. Llavors et fas un ou ferrat, per exemple, amb una mica de tòfona ratllada per sobre, si pots ficar una mica de sal maldo, acompanyada amb el que es vulgui, avui aniria molt bé amb una botifarra de sang o alguna cosa així, i són molt gustosos, molt bons. Per què us heu sumat a aquesta iniciativa del Dijous Llarder aquí a la plaça? Bueno, és un conjunt amb els productors d'Osona Terra, que suposo que la Gemma ja us n'ha fet 5 cèntims, no? I bueno, ens han donat l'oportunitat juntament amb Osona Cuina de ser-hi, i hem volgut ser perquè bueno, som d'Osona, som de Vic, i hem volgut ser-hi. Alguns altres ous així diferents que hagueu portat, a part dels ous amb tòfona? No, nosaltres fem ou de gallina camperola, llavors tenim a nivell de mostra, fem visites a l'explotació i tenim ous d'estrus, ous d'emo, però a nivell de mostra no en produïm. Molt bé, moltes gràcies, Xevi. Doncs també podem parlar amb en Josep Bosch de Ratafia. Bon dia, Josep. Bon dia. Per què us ha sumat aquesta iniciativa del Dijous Llarder aquí a la plaça de Vic? Estem junt amb Osona Terra, amb un grup gastronòmic, i ens van dir per venir i encantats. Quins tipus de ratafia porteu? La clàssica i la reserva. Ens les pots ensenyar? Tenim la clàssica, que és una ratafia que està envellida a 3 mesos a la bota de roure i és la que normalment se sol trobar a tot arreu. I després us ensenyo el que és la reserva, que la reserva, a part de la maceració especial, està envellida 2 anys a la bota de roure. I és aquí on la gent coneix la reserva, perquè la clàssica ja te la coneixen, perquè la troben a tot arreu. I estem aquí fent la promoció també de la reserva. Per tant, el temps d'envellir la ratafia normal, diguéssim, són quants mesos són o quants anys? No, la clàssica és entre 3 i 6 mesos. Seria el temps normal d'una ratafia? Sí, a la bota de roure, correcte. La veneu també aquí a la plaça? Sí. Tenim la reserva de mitja a 10 euros i la reserva de 70 centilitres a 10. I també venem els xupitos a 1 euro i a 2. Molt bé. L'any que ve també vindrem en aquesta plaça de Vic, el Dijous Llarder? Sí. Trobeu que és una bona iniciativa per poder donar-vos a conèixer aquí a la plaça de Vic? Correcte. Estem molt contents de poder venir aquí a Vic, a la capital d'Osona, i aquí a la plaça Major a fer l'acte del Dijous Llarder, perquè és un bon lloc perquè la gent te conegui. Molt bé, moltes gràcies, Josep. A vostès. Continuem en aquesta plaça de Vic amb el Dijous Llarder. Ara ens trobem amb les Carns Martí, amb la Sònia. Bon dia, Sònia. Bon dia. Us heu sumat a aquesta iniciativa del Dijous Llarder. Per què heu vingut fins aquí a la plaça? Nosaltres, bàsicament, al estar dins de l'associació d'Osona Terra, doncs hem volgut posar una mica de parada per donar informació, bàsicament. O sigui, nosaltres avui no estem venent res, només donem informació del producte que nosaltres tenim, que és la vedella. Quins tipus de vedella heu portat? Nosaltres tenim vedella frisona, val? Llavors la informació que podem donar és que la fem, o sigui, l'alimentació d'aquesta vedella la fem de manera natural dels cereals que recollim dels camps que conreem, vale? Llavors és vedella de qualitat i el que donem, o sigui, donem informació sobretot de la manera que tenim de vendre-la, que és ho fem de manera directa, no hi ha intermediaris. Nosaltres portem la vedella a casa de les famílies i, bueno, bàsicament és això. O sigui, és vedella de qualitat i tenim el segell de la venda directa. On esteu situats, Carns Martí, on està situat? A Gurb, estem aquí al costat, a Gurb. L'any que ve tornareu a venir aquí a la plaça de Vic per al Dijous Llarder? Segurament que sí. Esteu donant molta informació sobre la carn de primera qualitat, diguéssim? Sí, de fet la idea és aquesta, de donar-nos a conèixer i de que les famílies i la gent pugui saber quin tipus de vedella tenim, com és l'alimentació d'aquesta vedella i quina és la manera que tenim de fer-la arribar a les famílies. I veieu que la gent està interessada en aquesta vedella que cultiva, bueno, que les vedelles han criades de manera natural? Sí, perquè a més
O sigui, un dels nostres distintius seria aquest, no? Ens desmarquem una mica, sobretot de la manera que tenim d'alimentar-la i de la manera que la fem arribar a les famílies, vale? O sigui que sí que hi ha un interès. El petit problema que ens podem trobar és que, clar, no sé si ho heu ensenyat, però la cistella és gran, vale? Però s'ha de dir que la vedella, al congelar-la, doncs no perd les propietats. Per tant, llavors és molt pràctic, no? És com tinc vedella a casa, normalment el consum d'aquesta vedella sol durar uns 3 mesos aproximadament, per tant, jo tinc vedella a casa, que no haig d'anar cada dia a comprar, no sé què, i a més, compro vedella de qualitat i la compro a bon preu. Vull dir que... El preu varia molt del supermercat o no? Sí, o sigui, nosaltres la tenim més econòmica, sobretot si agafes la cistella var i mitja, que és la mitjana, vull dir que sí. Estàs comprant qualitat a bon preu, vull dir que és repetitiu, però és que és així. Molt bé, doncs moltes gràcies, ens veiem l'any que ve, el dijous llarder, doncs. Gràcies. Doncs continuem amb pollastres, estic veient cap aquí. Tenim els pollastres del Montseny, també dels productors que estan dins d'Osona Terra. Hola, bon dia. Com et dius? Pere Molins. Bon dia, Pere. Per què us has sumat a aquesta iniciativa de venir aquí a la plaça pel dijous llarder? Doncs, bueno, la veritat és que, hòstia, era el dijous... Clar, amb l'Osona Terra ja ho vam dir de, hòstia, podíem anar aquí a la plaça i tot això. I, hòstia, hi ha molt moviment, hi ha molta gent, és una molt bona oportunitat per ensenyar el nostre producte, són coses de qualitat i per fer una mica comarca i tot això. I, bueno, ja que el nostre producte, com totes les zones de terra s'ho valen, pues, tant per tant, ensenyar-ho i ja que ho conegui una mica la gent i tot això. Només doneu informació o també els veneu, aquests pollastres? També els venem. Tenim més que res per això, perquè ho vegin, però també en servim. Quines característiques tenen aquests pollastres que no tinguin d'altres? Doncs, bueno, aquests pollastres han estat criats amb 3 vegades més del temps del normal i corren, estan sempre fora a l'aire lliure, mengen herba, també els donem molt gra i també el que fem que ens diferencia una mica és que al final de l'alimentació els alimentem bàsicament amb blat de moro. Amb espiga sencera els hi tirem i ells ja s'ho agafen. L'any que ve tornareu aquí el dijous llarder a la plaça? Si ho vols, sí. Ens està agradant molt. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ens trobem amb en Xevi Codina, d'Embotits Codina, de Taradell, que ens explicarà una mica tots els productes que ha portat avui a la plaça de Vic. Bon dia, Xevi. Bon dia. Quins productes heu portat per avui el dijous llarder a la plaça? Bueno, avui hem portat les botifarres d'ou, que avui és el dia de la botifarra, i aquest any n'hem fet de diferents gustos, com la de dàtils amb ametlles, la de panses amb pinyons, i la de portàvem la de botifarra d'ou amb trompetes de la mort, però ja l'hem acabat aquesta. Després la de típica de sempre, la negra, la cuita, que també ja se'ns està acabant, i els greixons, que avui és el dia de Jou Jarder dels greixons, i bueno, i a part del típic de sempre, la somaia, la llangonissa, i tot el derivat del porc. Per tant, estem veient que el que més tira continua sent la botifarra d'ou de sempre, no?, i la cuita. Sí, no, la botifarra d'ou avui és el dia i la gent avui, tothom la vol provar i tothom marxa d'aquí amb una botifarra d'ou avui. Molt bé. Quins altres tipus de botifarra d'ou feu, a part de dàtils, ametlles, pans de pinyons i les trompetes de la mort? No, de d'ou només fem aquestes, vull dir, la fem durant tot l'any, quasi bé aquesta, però avui... És el dia que la gent li agrada provar diferents gustos perquè amb el dàtil té el gust dolç, l'altre, els contrastos de dolç i salat, és una cosa que la gent quan ho prova se sorprèn. Molt bé. Esteu veient molt interès de la gent aquí a la plaça de Vic per comprar botifarres d'ou? Sí, és el primer any que venim i hem quedat sorpresos i inclús ara baixaran més gènere perquè l'hem acabat, perquè no pensàvem que... Saps que la gent miraria i d'allò, però la gent s'ha abocat a comprar i molt contents.
Per tant, l'any que ve us tornarem a trobar aquí a la plaça de Vic. Sí, sí, tot va bé i ens hi volen, tornarem a seguir. Amb més botifarres d'ou de trompetes de la mort, que ja s'han acabat. I tant, i tant. Mirarem de no fer curt l'any que ve. Molt bé, moltes gràcies, Xevi. Ens veiem l'any que ve, doncs. Gràcies. Vinga. Doncs acabem aquest reportatge especial amb les imatges de l'entrega del premi a la IGP Llonganissa d'Or que s'ha fet al Temple Romà d'aquí Vic. So I forgot which was my place and which was not. Thought I had a good shot. I took it right in my eye. Look at, look behind. Take another, none of mine. La Biblioteca Joan Triadú de Vic tancarà de forma provisional les portes al públic per motius tècnics amb la calefacció. Així, durant 3 dies, operaris de l'àrea de manteniment del mateix Ajuntament de Vic treballaran amb l'objectiu de reobrir el servei el pròxim dissabte, dia 14 de febrer, en el seu horari habitual. D'altra banda, cal destacar que el servei de bústia de retorn de documents es mantindrà obert igualment. L'Ajuntament de Vic i la Biblioteca Joan Triadú posen a disposició dels usuaris un servei d'atenció telefònica al 93 883 33 25. La població de Tona serà sortida de l'etapa reina de la 95a edició de la Volta Ciclista a Catalunya, que se celebrarà del 23 al 29 de març d'aquest 2015. L'alcalde de Tona, Josep Salom, i el president de la Volta, Rubén Peris, van signar l'acord de col·laboració a la sala de plens de l'Ajuntament de Tona. És una prova esportiva de primer nivell al nostre país i que, per tant, doncs, Tona puguem acollir la sortida de la prova, doncs, per nosaltres és importantíssim. Ajuda a posar Tona en el mapa, ajuda a posicionar el nostre poble com a municipi amant de l'esport. L'etapa és l'etapa reina, és a dir, serà una etapa capdalt a la Volta Ciclista a Catalunya, serà l'etapa del dijous, dia 26, i aquí es definirà molt el que serà la Volta. Se sortirà d'aquí Tona, concretament de la plaça Major, que encara farà més goig,
L'Ajuntament de Tona aposta fermament ja des de fa molts anys per la promoció de l'esport. Per primera vegada l'any 1920, en la quarta edició de la Volta, Tona va acollir l'arribada de la segona etapa provinent d'Olot, amb victòria del corredor francès José Pelletier, que va ser el vencedor absolut de la prova. Tona també va ser la seu de la sortida de la tercera etapa, que va finalitzar a Lleida. L'any 1952, Tona va tornar a acollir l'arribada del primer sector de la setena etapa, que sortia de Ripoll, amb la victòria del corredor italià Giovanni Petitinato. El 1968, Tona va ser inici de la Volta amb una etapa amb arribada a Vilafortuny, a Cambrils. I els que us agrada el ciclisme sabeu que si volem endurir la